Bona tarda, un dia més aquí, a la Furgo, avui des de Tarragona, des de l'Institut Antoni de Martí i Franquès, per parlar d'una tradició nadalenca molt arrelada a Catalunya i a Tarragona també. Parlem dels pastorets, concretament dels pastorets de la Golfa, per parlar-ne amb el president i actor de la companyia, Òscar Balanyà, i amb un altre membre de la Junta i també actriu, la Júlia Abelló. Aquests pastorets són especials perquè són tarragonitzats, veritat, Òscar? Sí, sí. De fet, els nostres pastorets cada any canvien i els anem actualitzant amb coses que ens hagin passat durant l'any, tant a Tarragona, en realitat, com a Tarragona, a Catalunya i com al món. Feu broma amb això? Sí. Hi ha una escena concreta, que és l'escena de l'infern, que sempre varia i sempre la situem en un conflicte nacional o internacional. Bueno, aquest any, puc dir de què va aquest any? No, doncs aquest any ho haureu de descobrir. I com es gestiona tot això? No? En quin moment es comença a treballar? Quin moment arrenca la companyia a treballar la producció d'aquell any? Doncs la companyia comença fa anys llum, no ho sé, fa molts anys. Però els pastorets que coneixem ara, els pastorets de Tarragona i actualitzats, no? I tarragonins i això, comencen el 2001. Llavors ja portem quasi 30 anyets. I a nivell de cada campanya, com funciona? A partir de quin mes comencem a organitzar-vos, a pensar, a parlar amb els actors? Idealment començaríem després de Santa Tecla, però bueno, tothom té una mica la seva vida i ens costa trobar-nos i llavors comencem més o menys a mitjans d'octubre o així a començar a preparar, a repartir personatges si no estan repartits, si no els heretem de l'any anterior, i des d'octubre fins al desembre assajos a tope. I totes aquestes coses actualitzades que afegiu i canvieu cada any són també autogestionades, surten dels assajos de coses que potser proposen els mateixos actors? En els altres anys, les bromes aquestes actualitzades o sortien en els assajos o el director que hi havia en aquell moment les proposava. Enguany hem volgut fer una mica una aposta perquè, bueno, perquè quedin potser una miqueta millor, que estigui més cuidat el text, i li hem demanat ajuda a un dramaturg d'aquí a Tarragona, que és el Xavi Salsenc, que ens ajudi una miqueta amb aquests detalls, que potser doncs, bueno, nosaltres no som tan experts en escriure i potser no ho fem tan bé. Estem parlant dels Pastorets de Tarragona, una versió precisament tarragonitzada que fa la companyia La Golfa, però no sé si caldria, però és que potser encara queda algú que no sap de què van els Pastorets. Òscar, ens ho pots explicar? Aquesta gent existeix perquè ens la seguim trobant a dia d'avui. Bé, els pastorets, grosso modo, van... Lloquet i Rovelló són dos germans. En la versió original són dos vailets que van a Natzaret de Judea com a visitar Jesús i el seu naixement. I durant el camí es troben a Satanàs i a Llucifer. I Satanàs i Llucifer intenten impedir tant que neixi el nen Jesús com que ells ho aconsegueixin. I entremig també hi ha una altra història, perquè això és bueno, l'obra original és molt, molt llarga, vull dir, passen moltes coses. Hi ha la història de l'Antònia, que en l'original crec que no es diu Antònia, i és un home, Jetsé, és un home, ens ho diuen pel pinganillo d'allà, però nosaltres a la nostra versió es diu Antònia, i és un home que li va vendre l'ànima a Satanàs. I llavors també és com Lloquet i Rovelló, sobretot Lloquet, intenten ajudar a l'Antònia, en aquest cas, a... No, bueno, a aconseguir que el diable no s'emporti la seva ànima. Llavors podríem veure que dins d'aquesta obra hi ha com dues parts molt diferenciades, no? Tota la gent que representa el poble i, per altra banda, l'infern. Mm-hmm. Em consta que tu fas el paper de Satanàs. No sé si ens pots explicar què representa per tu i si és un paper doncs, que t'agradi fer. Bé, jo quan vaig entrar a la companyia, jo vaig entrar una mica de rebote, a fer de Sant Josep, que és un personatge que té dues escenes, i estava molt content, i en aquell moment, quan jo vaig entrar, jo no havia vist mai pastorets, jo era de la gent que avui en dia encara existeix, em sap greu, i recordo que el Satanàs el feia el Josep Maria Tosset, i era impressionant, o sigui, jo recordo el meu primer any veient-ho, que la primera funció la van fer a Perafort, i vaig flipar, i era un personatge que m'encantava. I just fa, aquest és el meu segon any fent de Satanàs, ja havia fet un membre de l'Infern, havia fet una de les Fúries, o sigui que ja havia format part de l'Infern, que també és un món una mica diferent, però recordo l'any passat fent de Satanàs per primera vegada com, a part d'un repte interpretatiu, com, hòstia, un... Ai, es poden dir paraulotes aquí? Perquè ja l'he dit, em sap molt de greu. Ostres!
recordo com, no sé, que vaig agrair molt la confiança de que jo pogués fer un personatge com aquest, i aquest any el mantenim, tot i que ha canviat molt aquest any. I una cosa que també m'agradaria preguntar, Júlia, creieu des de la companyia que hi sou allí cada any, que els pastorets són una tradició que tenen data de caducitat? No, i menys els nostres, és a dir, nosaltres intentem actualitzar-los el més possible perquè s'adaptin a l'actualitat, no? I no, és una tradició xulíssima i la veritat és que fa pena, perquè cada, o sigui, no? que els nens potser quan es fan grans, els nens i nenes quan es fan grans deixen d'anar als pastorets, i trobo que és una tradició, no? Que tenim potser moltes famílies que anem amb els nostres avis i àvies, que anem al teatre cada Nadal, no? Que és quan coincidim per anar al teatre. I no res, des d'aquí vull reivindicar que es vagin a veure més pastorets. Una tradició que segur que val la pena mantenir, però ja per acabar, quan podem veure els pastorets de la Golfa i on? Bé, el 3 i 4 de gener al Teatre Metropol, a les 6 de la tarda. 6:30. A les 6:30, creiem. Ho posa el link de les entrades. On podem aconseguir les entrades, Júlia? A la plataforma d'entrades de l'Ajuntament de Tarragona, que és entrades.tarragona.cat. Busqueu els pastorets de Tarragona. No us equivoqueu amb els pastorets de la Salle, per favor, perquè n'hi ha uns altres, heu de vindre a veure'ns en altres. Ha passat, no seria la primera vegada. Pastorets de Tarragona, que és el dia 3 i 4, i això, allà ho trobareu tota la informació que necessiteu. Doncs ja sabeu, cita cultural a Tarragona, 3 i 4 de gener al Teatre Metropol, els pastorets de la companyia La Golfa, i amb això ens despedim. Moltíssimes gràcies als actors l'Òscar Balanyà i a la Júlia Balló, i ens veiem a la propera Furgó. Adeu.